Bé, jo també, Anna, he vingut uns quants cops en aquest recinte de la Farga d'Hospitalet i mira per on qui havia de dir que el dia que està més ple des de la seva inauguració l'han omplert els sobiranistes catalans que busquen la llibertat i la independència de Catalunya. I a l'Hospitalet de Llobregat. A l'Hospitalet de Llobregat. No està gens malament. Gràcies. Gràcies, per tant, per ser aquí, per demostrar davant de tot el país que per sobre de les nostres diferències legítimes, per posar-nos al davant d'una gran operació i d'un gran projecte de país que, com s'ha dit molt bé, inclou absolutament a tothom. També inclou a la gent que votarà altres partits que seran comptats com a no. Aquests també formen part del projecte de Catalunya i també els defensarem nosaltres quan estiguem en el govern, a les institucions i tirant endavant el projecte de la llibertat de Catalunya. Els defensarem a tots i tots viuran millor en el país que nosaltres defensem. S'ha parlat abans de pors i amenaces. Això m'ha fet venir al cap una frase que un gran mandatari mundial, ja mort, va adreçar al seu poble i a través del seu poble segurament a tota la humanitat, parlant precisament de pors i d'esperances. Qui va pronunciar aquesta frase era Nelson Mandela i els va dir a la seva gent, i estic convençut, torno a dir, que això era un missatge per tota la humanitat i, per tant, també per nosaltres, els va dir el següent: quelcom que ens hem d'aplicar nosaltres, al poble de Catalunya, aquest 27 de setembre. Els va dir que les vostres decisions responguin a les vostres esperances i no pas a les vostres pors. A les vostres esperances i no pas a les vostres pors. Doncs bé, Això és exactament el que demanem tots en el poble de Catalunya. Que la gent, quan vagi a votar el 27 de setembre, que pensi i que respongui a les seves esperances i que oblidi les seves pors. Ho dèieu abans, l'estat espanyol i alguns partits d'àmbit estatal ens haurien d'estar oferint ara alguna cosa positiva per convèncer gent per quedar-se on som. Però què ens poden oferir? Ens poden oferir un país amb un atur normal, Muriel, ja que parlaves d'un país normal? No. Ens poden oferir un país amb un Tribunal Constitucional normal? Tampoc. Ens poden oferir un país amb una qualitat democràtica simplement mitjana? Tampoc. Doncs escolteu, com que no ens poden oferir res, ni tampoc ens poden oferir la prosperitat i la igualtat d'oportunitats, ni l'èxit escolar, que Catalunya sí que pot aconseguir amb la seva capacitat de decisió i amb els seus propis instruments i amb els recursos que genera, com que no ens poden oferir res d'això, nosaltres ho farem per nosaltres, perquè nosaltres sí que ho podem aconseguir. Nosaltres sí que ho podem aconseguir. Nosaltres podem aconseguir un tipus de país, un model de país del qual ens en puguem sentir legítimament orgullosos. Nosaltres i els que vindran després de nosaltres. Ho podem aconseguir. Està a la nostra mà. Però això no ens ofereix l'estat espanyol. I mireu que ho hem intentat, del dret i del revés. Ho hem intentat durant molts anys. I no ens n'hem sortit mai. Ni amb uns ni amb altres. Per això ara nosaltres hem de fer el nostre propi camí, després d'haver-ho intentat tot. I ara, en aquest moment, i ho dèieu també, només ens amenacen i només ens introdueixen por. Mobilitzen a tothom, a Déu i a sa mare. Ja no sé qui més els hi falta per mobilitzar.
ja no sé qui més, però algun trobaran, no us preocupeu, perquè aquesta setmana, em sembla que ho deia la Carme, no serà gratis la que queda. Vindran coses, segur, mobilitzaran algú, s'inventaran alguna cosa, el que sigui. Ara, tanta por, i resulta que al final ens acaben dient que fins i tot els bancs marxaran. Carme, tranquil·la, no en marxarà cap. M'enteneu? No en marxarà cap. Sabeu per què? Perquè Catalunya representa el 20% del mercat espanyol, la primera economia exportadora, la primera destinació turística de turisme estranger, un dels grans pols d'inversió estrangera aquí. D'aquí surten les exportacions, també espanyoles, cap a la resta d'Europa. Tenim les millors universitats de tot el sud d'Europa, la millor producció científica de tot el sud d'Europa. Us creieu que marxaran d'aquí? Us creieu que marxaran del Passeig de Gràcia de Barcelona, que és el lloc de compres més important de tot l'estat espanyol? Us penseu que marxaran de la plaça d'Europa, que van sortir amb una fotografia de l'Hospitalet de Llobregat, on hi ha la Fira de Barcelona, que és la primera fira de tot el sud d'Europa? Us penseu que marxaran d'aquí? Clar que no marxaran. Clar que no marxaran. Es quedaran. Es quedaran. Que no són tots aquests, ni les filles de la caritat, ni les germanetes dels pobres. Ho fan per interessos, ja ho sabem, això. No us preocupeu. I que entenguin molt bé que ja no bevem a galet i que hi ha alguns sopars de duro que ja no ens els creiem, que ja són una mica grandets. Darrera cosa que us volia dir. A mi em queda un minut i una mica més. Són un pèl més de 45 segons. Darrera cosa que us volia dir. Recordeu les esperances i les pors. Ara tenim una gran oportunitat. Ho dic a tots els mítings d'aquests darrers dies. No en tornarem a tenir una d'igual durant molt de temps si no la sabem aprofitar. Poseu-vos-ho bé al cap. No en tornarem a tenir una altra com aquesta. Han confluït tota una sèrie de factors, d'energies, de gent de la societat civil, que s'ha posat moltes vegades al davant, de sensibilitat política, que ens fan que aquest sigui un moment d'or, que tinguem una oportunitat d'or, que hem de saber aprofitar. I l'hem de saber aprofitar tots aquells que sabem que tot vot que no vagi a Junts pel Sí no serà el vot del canvi real en aquest país. Tothom sap que en aquest moment, tothom no, però gairebé tothom sap que hem de canviar l'statu quo. Si ens quedem com estem, anirem enrere com els crancs. Per tant, hem de canviar. I el vot que provoca, arrossega i aconseguirà el canvi és Junts pel Sí. El 27 de setembre, tothom ho ha de tenir molt clar, el que impressionarà a Europa i al món és una victòria rotunda de Junts pel Sí. I qualsevol cosa que no sigui aquesta no serà interpretada com la victòria que necessita Catalunya en aquest moment. Junts pel Sí necessita una victòria rotunda, clara, diàfana, sense cap tipus d'especulació sobre el que s'ha votat. I això és el que en aquest moment està en joc. Està en joc això que vol dir el canvi real per Catalunya. I us demano una cosa, perquè va ser una jornada que la vàrem viure molts de nosaltres en primera persona, acompanyats de molta gent. Us demano que el 27 de setembre tinguem la mateixa actitud de combat, de revolta, si voleu, però sobretot d'autoafirmació, de voluntat, de creure en el futur que vàrem tenir en aquella jornada històrica del 9 de novembre de l'any 2014, quan tot un estat, amb totes les seves forces, tot el seu poder, tota la seva fiscalia, tots els seus tribunals i totes les forces d'intimidació va intentar que no hi haguessin les urnes a Catalunya. Però les urnes hi van ser
I vosaltres vau anar a votar. I al costat vostre molta altra gent. En un acte d'autoafirmació, de creure en el futur, de llibertat pel país. I això és el que tornarem a fer aquest 27 de setembre. Amunt i crits! Visca Catalunya!